El duel d'aquest vespre al Tolka Park de Drumcondra era entre dos equips necessitats de punts, tot i que per motius diferents. El Shelbourne, a fi de mirar d'escalar posicions i assegurar-se una plaça europea, mentre que el Galway, que ja fa moltes setmanes que no aixeca el cap, tenia l'objectiu d'allunyar-se de la zona de perill. D'altra banda, el partit hauria d'haver-se disputat diumenge passat, però fou posposat arran de la mort el 28 d'agost d'Ollie Horgan, el segon entrenador del Galway fins fa unes setmanes, quan va deixar el càrrec per centrar-se en el càncer que patia. Horgan, un mite de les banquetes de la Lliga Irlandesa, ha estat homenatjat amb un sentit minut de silenci. La primera part ha estat força ensopida, amb molt de joc al mig del camp i amb domini del Shelbourne. Per part local, el més destacat ha estat un xut de Harry Wood de dins de l'àrea que Brendan Clark rebutja a córner. El Galway no s'ha apropat gaire a la porteria de Vessel Spell, amb ocasions comptades com aquesta pilota en profunditat de Janot Eswa, d'Ara McGuinness que s'escapoleix de Sam Bone i Paddy Barrett, però finalment es fa un embolic amb les cames. A la segona part, el Shelbourne ha començat a crear ocasions de perill, com aquesta centrada de Wood, que John Martin remata a boca de canó i que Clark salva amb el peu dret. Ara és Ivan Caffrey qui ho prova de la distància, però la pilota surt per sobre del travesser. I al minut 76, jugada d'atac del Shelbourne a l'àrea del Galway, Robert Slevin fa caure Milan Mbeng i l'àrbitre assenyala penal. L'encarregat de xutar la pena màxima és Wood, que col·loca la pilota ajustada al pal esquerre, fent inútil l'estirada de Clark. Òbviament, alegria al Tolka Park. El gol dels Shells ha obligat el Galway a atacar, amb algunes ocasions que han estat molt a prop d'acabar al fons de la xarxa, com aquesta, en què després d'alguns rebots la pilota surt fregant el pal, o aquesta en què Jeremy Seavey arriba massa forçat. Al final, el Galway ja jugava a la desesperada, fins i tot amb el porter anant a rematar les faltes, però el Shelbourne ha resistit els embats visitants fins al xiulet final. 3 punts per als de Drumcondra, que es col·loquen en quarta posició, mentre que el Galway és 8è, amb 30 punts, els mateixos que les Sligo Rovers, que és qui ocupa la plaça del play-off pel descens.